Washingtònia. Hem fugit pel nom d'una Washingtònia, els ulls rebels, la boca plena dels viatges que ens han estat vedats. Ens ha atacat les mans l'esgarrinxada d'unes branques deleroses. Lluny. Tot és ara i lluny des del perímetre isolat dels nostres dies. Els passius que dansaven amb l'aire del passeig i enquadraven horitzons. Els amors fatals abandonats sobre la sorra en blanc i negre d'una platja de Florida. Els errants, desfets de pluja que s'allunyaven mirall enllà. Dins la cambra assolellada masteguem síl·labes amb regust de mojito i d'espera retuda. Accents esdrúixols, en forma de transatlàntic, ens estenen dreceres. Tot és lluny, i obrim les finestres per deixar enrere l'alè marcit d'un temps que se'ns desfà. Mirada enllà, ens enfilem pel nom d'una Washingtònia, la llengua cargolada, un verd remot. Se'ns amunteguen fruits i branques a la gola, dins el perímetre isolat dels nostres dies. Creixen, salvatges, paraules i fum.